Hola, hola! Avui us explicaré com podem entrar a Google Classroom per realitzar una tasca. El primer que haurem de fer és iniciar sessió, com sempre, amb el nostre compte de FEDAC i accedir a les aplicacions de Google que estan aquí amagadetes. Veieu els puntets? Doncs aquí. Fem clic i anirem fins la pissarreta, que seria Google Classroom. L'obrim i ens apareixerà un menú amb les nostres classes. Potser vosaltres només teniu una. Entreu a dins de la classe i veureu el menú principal. I en el menú principal, en el taulell aquest de sota, veureu que hi ha una tasca a entregar. I ho sabreu per aquesta icona. La Manoli ens ha publicat una tasca que hem de resoldre. I per fer-ho només caldrà que fem clic a la barra gris i podrem veure l'activitat. La Manoli ens ha dit que hem d'entregar una bac amb material reciclat i potser aquí ens especifica algun mestre alguna cosa més o potser tenim algun arxiu que puguem veure. Això a vosaltres us canviarà, depenent de la tasca que us posi el mestre. Per resoldre l'activitat, haureu de venir al menú de la dreta i afegir la resposta. En aquest cas, podríeu tenir totes aquestes opcions. Podríeu tenir la tasca feta a Google Drive i adjuntar-la. Podríeu enviar un enllaç d'internet. Podríeu pujar una tasca que tingueu feta a l'ordinador, una imatge, un àudio, un vídeo, el que sigui que ja tingueu prèviament fet. O podríeu crear un de nou amb les eines de Google. D'acord? Això seria per als més grans. Afegiríem la tasca. Jo, en aquest cas, penjaré un fitxer de l'ordinador i per fer-ho el seleccionaré. Em demana que l'arrossegui o que el triï des d'aquí. Jo el triaré i posaré el logo de Google Classroom. L'obriré i després el penjo. Important, eh? Botó blau. Penja. Se m'està carregant, aquí estic veient que això no para de moure's i això indica que la imatge està penjada. Ja està. I això no vol dir que ja estigui entregada. El que haurem de fer a continuació és prémer aquest botó d'entrega, si no la tasca està com allà penjant. Està pendent d'entrega, però no la tenim entregada. Li donareu el botó a entrega i us preguntarà si esteu segurs. Us recomano que abans d'entregar la tasca la reviseu molt, molt, d'acord? I un cop esteu seguríssims i seguríssimes, entrega! I ja està, això seria tot. Ara caldria esperar a veure quina és la resposta que ens dona el profe. Ens veiem aviat! Una abraçada!